Bon dia. Des de la IAC i els sindicats que la composen, és a dir, l'USTEC, IAC-CATAC, CAU, FTC, CATAC-CTS, en primer lloc valorar positivament aquesta jornada de vaga i la mani. Ho vam fer el 28 d'octubre, vam omplir la Via Laietana i ho hem tornat a fer avui. I ho hem fet en contra dels missatges de comissions obreres i UGT que s'han dedicat a anar als llocs de treball a desmobilitzar, a desconvocar la vaga, i malgrat això ho hem tornat a omplir, així que moltes gràcies. I també ho hem fet malgrat els intents del govern espanyol i dels partits que li estan donant suport, que després del 28 d'octubre es van dedicar a filtrar esmenes parcials per intentar dividir el col·lectiu, per intentar dividir-nos i fer que alguns entressin i els altres no. I això no ho permetrem, tots junts i tots fins al final, perquè les que hi som ens quedem. I després, un avís als partits del govern espanyol i als partits catalans que votaran aquest dijous. Encara esteu a temps de modificar els vostres vots i garantir que totes les persones que estan en frau de llei i abús de temporalitat aconsegueixin quedar-se en els seus llocs de treball. Encara teniu una última oportunitat, però si no ho feu i acabeu estabilitzant els llocs de treball i acabeu incomplint les sentències europees, les sentències espanyoles, les sentències catalanes, i acabeu convertint un ERO massiu a Catalunya, tornarem als serveis públics ingovernables. Esperarem tots, no us en sortireu. Només que hi hagin unes quantes persones que estan treballant se'n vagin al carrer, ho pararem tot. I per últim, amb la línia del que deia els companys, perquè també som classe treballadora, no només solidaritat a totes les companyes i companys en lluita i en vaga a Cadis, per exemple, sinó també fer esment a les companyes treballadores de la neteja del Museu Guggenheim de Bilbao, que porten 160 dies en vaga, 160 dies i ningú els hi fa cas. Potser caldrà que incendin el museu perquè els hi comencin a fer cas. Gràcies i ens veiem als carrers.